A mig camí entre Barcelona i Molins de Rei, en ple parc de Collserola, creixen les vinyes de Can Calopa, un projecte que uneix la viticultura amb la inclusió social. Sacar cavalls, sacar hojas i puntar. Un grup de joves amb discapacitat s'encarreguen d'elaborar l'únic vi que es fa a Barcelona. Aquí viuen, treballen i aprenen un ofici. Aconseguir que hi hagi nois que tenen risc d'exclusió, doncs que es puguin integrar a la societat i tenir un futur amb una feina que estigui relacionada amb la vinya o el vi. Just davant les vinyes hi tenen la residència. Passen les 24 hores del dia junts i aprenen a conviure, una experiència que els ajudarà en futures feines. Més autonomia, poder algun dia treballar fora d'aquí, més persona. La vida m'acompanya força bé. A part d'ensenyar-li les tasques de viticultura i què representa treballar al camp, sobretot el que intentem és donar una mica d'eines de què representa treballar, no? La puntualitat, responsabilitat, el respecte. El projecte va engegar l'any 2011 de la mà de la cooperativa L'Olivera i amb el suport de l'Ajuntament, que és el propietari de la finca. Aquest diumenge, Can Calopa s'ha obert al públic en unes jornades dedicades a la vinya i al vi de Barcelona. Fins al setembre es faran diverses activitats relacionades amb el món del vi.